D'on són famoses les anxoves? Cantàbria? De l'Escala. Tant. De l'Escala de Santonya. De l'Escala, que aquí amb les cançons hi ha trampa. De l'Escala. Molt bé. Les de Roses. La fama la té l'Escala, però les bones, a Roses. A quina zona de Catalunya es recullen més musclos? Aquesta no me la sé. El El Delta de l'Ebre? Ah, el Delta de l'Ebre? El Delta, deu ser. El Delta. Allà baix al Delta. Delta, sí. D'on són les millors gambes de Catalunya? Del barri, del meu. O a la Terrassa. Els de Palamós. Sí, tant. Fan contrabando els de Roses. Home, de Palamós. Quins 3 peixos inclouríeu en un bon suquet de peix? Suposo que hauria d'haver-hi el rap, i hauria d'haver-hi, no sé, el lluç, el calamar. Jo hi posaria rap, gamba i musclo. Un peix blanc, m'agrada a mi. Lluç, sí, el lluç. El rap, no? El rap. I llavors... Home, jo m'agrada el rap. Sí. Rap, una gambeta també, i alguna miqueta més suau o algo. Sí, Els llagostins, no? El llagostí no és un peix, no és un cos, és